Aquestes actuacions, totes elles, van adreçades a millorar la fiabilitat, modernitzar la xarxa, millorar la capacitat de la línia, de les línies, i també millorar l'accessibilitat i el confort. I, com no, a reduir també les vibracions que podem produir des de la xarxa. Tot aquest conjunt, tot aquest paquet, es divideix en quatre grans actuacions que portem a terme i que obligaran a tallar el servei. No ens agrada tallar el servei, no ens agrada perquè el que nosaltres som uns operadors i volem sempre mantenir al màxim aquest servei públic que prestem, però hi ha determinades actuacions que per la seva naturalesa ens obliguen a haver de tallar el servei. I aprofitem aquest moment, el moment de l'estiu, on tenim una baixada de la mobilitat, per poder fer aquestes actuacions que sabem que tenen aquest punt negatiu, que és afectar al ciutadà, afectar als usuaris. Per aquestes afectacions, abans d'entrar en el detall, sí que vull destacar que, sobretot, el que recomanem és l'ús de la resta de xarxa de transport públic i, fonamentalment, aquella xarxa de transport públic d'alta capacitat, és a dir, la resta de xarxa de metro. Reforçarem les línies de metro entre un 6 i un 12% per poder absorbir aquests usuaris, i també tot el que és també a Rodalies, sobretot especialment en el tram de la línia 5.